també és el Consell de Redacció d'aquest CEC
i el grup de treball del centre Cidal de Mas. Però avui són aquí per explicar-nos un treball de recerca que va ser premiat al Premi de Comunicació Local del Comitè Premi de Periodisme Manel Flaquer, convocat per l'Ajuntament de Torre de Barra, i que pot convertir en anecdotal i feixista el pas del Pont de Xiano per la Torre. I sense dir res més, si em perdoneu, perquè sé que porta documentació gràfica de primer ordre i qualitat, podria posar-me aquí per poder veure bé les fotografies i ara els deixo a tots dos. A veure, tot ho diguem propaganda, diguem romanitat, diguem fascisme, fascisme veu també, al seu moment com moltes vegades ens he dit, veu dels orígens de la romanitat i veu una possibilitat a germanar Itàlia, Espanya, a través de com? Doncs en aquest cas, a través del passat romà. El passat romà, en certa manera, ens vincula, segons la propaganda italiana, com a generador del nou imperi que ha de vindre anys enrere. Som la Mediterrània, estem cridats, italians i espanyols, a, en certa manera, liderar, com a mínim, liderar aquest nou ordre que s'està generant al món, no? El món del fascisme. És impressionant, com ja us he dit, la moguda que es va arribar a fer a tot arreu. Però a Tarragona, bàsicament, més que un recorregut històric, jo us ajudaré o us acompanyaré amb un recorregut visual. Mirarem què es va passar aquí a la nostra ciutat. Tres mesos, acabada la guerra, època de gana. La participació, en aquest cas, pràcticament de l'Ajuntament, així com de Tarragona, així com de Tarragona, aquí, a l'Ajuntament, quasi bé, no se'n parla, és un moment, com diu el Carles abans, de falange. La falange és qui articula tot el procés, en aquest cas el cap de la falange provincial, un reusenc, Cortana, és qui era el cap de Movimiento, i anys enrere, abans, les 23, havia creat la falange a Tarragona, i per tant, doncs, aquesta línia directa amb el Serrano Soler articulen l'estat de... I ells s'encarrega del que diríem des de la província, tot el que fa aquí a Tarragona. Per tant, en certa manera, són una mica els responsables. L'Ajuntament, com l'única dada que he trobat, és aquest banc municipal. Un banc municipal que fa la crida a que la gent faci festa, festa pagada pels empreses, per tant, tothom s'hi va apuntar, no vol dir-ho, i l'obligació de tots era anar a rebre a les autoritats que creiem que l'havia vista. El motiu o el pretext, quin és? Aquest estat. Aquest estat, com molts de nosaltres, ja hem passat per davant, ens han admirat en certa manera, o almenys jo personalment fa molts anys vaig pensar, carai, ha estat una maqueta, però quan busques la història darrere és quan veus una mica què passa. Aquest estat és la còpia de l'abús de la prima porta, en aquest cas, com el Carles ha dit abans, recuperant la figura de l'emperador August, l'abús aquí a Tarragona, i hi ha una ambaixador italià, l'any 34, que està allà hi ha el fascisme a Itàlia, aquí hi havia la República, i estan preocupats. Estan preocupats i estan mirant a veure què està passant aquí, perquè el concepte de República d'esquerra, no cal dir-ho, no era el seu concepte de República. Aleshores, aquest ambaixador, entre altres funcions, té contactat amb la falange, moure una mica el que diria què està passant a l'oposició a la República, però aprofita també com a coneixedor que és del món romà. Fa de visita a Tarragona i sembla, segons el llegit, que amb el vistiplau o amb l'acompanyament també del cardenal Vidal i Barraquer, pensen posar una estàtua de August i posar-la al passeig arqueològic. En aquest moment s'estava rehabilitant. Jordi Martorell estava fent aquest nou model de planeixer d'un jardí neoclàssic, que diria.
i que us dissenyen una mica allò que és aquesta placeta al qual estem mostrant. L'ambaixador consigueix que Itàlia pagui i Itàlia us regala aquest estat. Un estat de bronze, que és la còpia de l'original. Us la regala, a Barco, un barco que és un verdi, tot està sempre en un lloc d'estiu pensat, estudiat. Arriba aquí a Tarragona, la premsa, hi ha un posicionament que alguns ho veuen bé, de la romanitat, de la gràcia que us han regalat, però altres, en canvi, consideren que és un regal enverinat, que ve d'un govern fascista, aquí estem en una època de república, i tot plegat, a veure com encaixarà. Arriba l'alliurament de l'estat, la pròpia Vitit se'n va dalt un barco, un barco verdi, desembarquen, l'atenen amb un magatzem, mirant a veure a on se posa definitivament, alguns ho la posem aquí, altres diuen que la posem allà, al final li diem que és guanyar aquí, però l'estat ho ve sol, i sol aquest pedestal, i aquest pedestal és el que, en certa manera, doncs, doncs ara, no? És aquest pedestal, això també té aquí, el pedestal aquí, amb una pica pedret d'aquí, que fa la gravació, i traduït en aquí diu, el govern italià, no, perdó, el govern d'Itàlia donà en homenatge a aquesta estàtua de l'emperador August, cessa a la noble ciutat dels Tarragonins, a fi de segellar en la benevolança de llurs infants, ciutadans, amb l'il·lustre capdí i la fama del nom romà, uns i altres compartirem. Bla, bla, bla. I hi havia, i tenim encara, doncs aquesta estàtua va estar pocs mesos, la va posar el 34, el 36 i el 37 la retira. Amb una nova intenció. D'una banda, perquè hi havia els bombardejos, precisament dels italians, dels avions italians, bombardejar la nostra ciutat, i per una banda diuen, pot ser que una bomba, perquè es puny, rebenti, però també altres veus que diuen quina vergonya tindre que els mateixos que estan bombardejant et miraran aquesta qüestió. I la retiren amb un magatzem. Amb un magatzem, en principi un magatzem de la brigada, està uns anys allà, fins al 39, que és quan es decideix tornar a posar. I aquest pretext de reinaugurar és el que serveix com a excusa per vindre aquí a Tarragona, més enllà d'aquest agermanament romà i tal. Per això en tot moment. El que ara ens ha pagat, ens ha parlat d'aquesta publicitat, propaganda, escenografia efímera, jo no sé si vostès coneixen les imatges que veurem. Són espectaculars. La premsa no te'l diu, treballa ja a Calenta, o llega a Tarragona, en televisió del Fiano, per tant ja ho te'l diu, però sempre, com el dret de comptat, premsa. No tant oficialista, no tant les administracions, diputació o ajuntament, és premsa lligada a Falange. Per tant, és un moviment de propaganda. Més que públic, també, però sobretot de propaganda. Així, així. Bé, arquitectura efímera. Què trobarem al llarg de la ciutat? Primer, part del que vam construir i després, quan arribem ells. Aquí trobem l'estructura com si fos una fàbrica. En certa manera, el model és el mateix. Un cor de fusta amb entremiatges. Aquesta és una altra que també veurem. Això és la centre de les Palmeres. Després veurem més. Aquestes només estaven seleccionades per veure com se construïa. Els dies, en una ciutat que s'estava reconstruint, durant setmanes tothom va parar de treballar i tothom va treballar aquí. Tot focalitzat en un dia. Un dia que passarà entre que arriben les autoritats a les 2:30 i a les 5 de la tarda hi marxa. 3 hores i mitja, tot el que tenen dia. Això ja és acabat. Són 10, d'una alçada d'uns 10-12 metres, a dalt de l'àguila imperial, les banderes continuament, el jou, el retge, el fàcio, el símbol de les falanges i el fascisme sempre són presents. Aquest s'aprecia millor la qualitat. Un altre, en aquest cas, ja és l'entrada, i aquí doncs derivaria cap a la Rambla. Això és la Rambla Vella. L'entrada, això encara és el passeig de les Palmeres. I aquí ja li hem construït els tres arcs. D'una banda, el primer arc, que té una alçada de 25 metres, poca broma, 25 metres, i els dos de darrere, uns 15 metres.
ja es veurà amb més, qualitat, eh? No cal dir-ho, com el que has apuntat abans, continuadament, les aquelles romanes, de les camises negres, però sobretot, m'agrada la part final, apuntar-se bandera, quan no és la bandera, i anar a Rússia, batalla, contra Espanya. També el comunisme era l'enemic d'ambdós. Per tant, sempre, com el que has apuntat abans, aquest moviment propagandístic, iré en tot moment aprofitant qualsevol fet per anar llançant la pluja d'idees. Aquest és genial, perquè està doncs, aquí el Chiringuito, està amb les cadires paral·leles, van arreglar una nova construcció. Per fer un esplè a l'alçada, la perspectiva és l'home de la bicicleta, i per tant perfectament podem veure, doncs clar, l'escut italià, l'escut d'Espanya, en tot moment sempre es va repetint aquesta simbologia. Aquests dos són els dos de darrere, són impressionants, i aquí, com el que s'ha dit abans, destacaria també, que he comentat abans, aquelles pals. Aquests 1.400 pals que es van posar pràcticament a l'entrada de Tarragona fins aquí. 1.400 pals, cadascun d'ells amb les pintats i cadascun d'ells amb una, bandera aliada o espanyola. Tarragona, via vostè, eh? No ho oblideu. Aquesta, com el que has apuntat abans, sempre hi havia aquesta visió o intenció cinematogràfica, per tant, és una copsada des de baix, mirant cap a l'horitzó, veiem aquí les columnes, les banderes, l'àguila imperial, la simbologia present en tot moment. I un altre factor, que lògicament no vam veure durant la visita, però imaginant que no sé, el dia o dos dies abans, en una ciutat que passa gana, que no hi ha llum, en base a generadors, posen aquí aquesta il·luminació espectacular. En un moment de gana, en un moment que hi havia llum, mans i pies, i fan aquestes imatges nocturnes, que són, vaja, no tenen preu. M'he deixat de comentar que gran part d'aquestes imatges, o quasi bé totes, són de la família de l'autor Vallvé, el Vallvé és una missaga tarragonina, que la seva el seu fons documental està dipositat a l'Arxiu de Tarragona precisament i és un fons que dona i donarà molt de sí. I pel que fos, doncs, era el reportatge oficial que va poder fer i per tant, a banda d'aquests que estan a l'arxiu, hi ha alguna que d'una agència nacional de la cifra, però que no sabem si són d'ell, però molt possiblement. La mateixa que he vist abans, venim. Aquestes són, no hi ha la bandera encara, m'imagino que era el mateix dia al matí que havia posat les banderes perquè hi haguessin netes polides, no fos cas que colgués o digués pols. Tot ja preparat. I ara farem un petit recorregut més enllà de l'entrada monumental. Això és la Rambla. Quan deixem a la Rambla i veiem doncs, per on estava preparat perquè entressi. Al final de la Rambla ja tindrem el que diem Pont de Vallellano, aquest cas aquí, no van arribar a cap carpropedra, però sí que van fer dos altres viatges, el lligant de les banderes, espanyola, italiana, alemanya, surt al mig, no són molt habitual, però algunes no l'han posat. Aquest també era en detall, un agermanament de les banderes, simbologia, agermanament, per tant, de la població dels pobles, que sempre parlen dels pobles, sempre superitats al Dute i al Franco, als campins, que portaven a la població més simbologia, l'àguila imperial aquí en cas damunt de... i en un moment determinat un altre monument separat, és que van arribar a ser molts, n'hi ha molts. Bàsicament, Rambla, Via Augusta i després sobretot cap a l'imperial... perdó, la Via Imperi, la Via Imperi ha d'entrada cap a... aquest, hem de pensar també com van fer amb una dualitat. D'una banda, alguns llocs possiblement estratègicament posats perquè no es veguessin les cases de ruïnes. Com el que hem dit abans, amb tots els reportatges de queixes, l'única que es veu de ruït i malmès és el cap. Perquè clar, és culpa del republicat. Ells aquí no van fer bombes, aquí malauradament no van causar morts, van tirar bombes i no va passar res. I van vindre doncs, a fer precisament
un enlaç. Doncs algun d'aquests monuments està posat estratègicament, no tant al pas, sinó perquè, per si a cas, no es veiés de fondo la resta d'un bombardeig. Això, com era bé, és un imperi. Per tant, estem dibuixant una mica el recorregut previ que ens faran. Aquí és l'entrada, i després ja tornarem a recuperar aquella imatge. Que, punte, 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 el cap de pan, punte, franco, sempre que movem. A banda del metall, l'organització, que sempre hi ha una anècdota, que com els arxivers ens agrada, les imatges ens ajuden molt, també diuen coses, en aquest cas, que hi ha per organitzar, doncs, la Via Catalunya, en aquest cas m'escapo, però és perquè veiem una mica, doncs, per si no a vostès, per si no els hi deixem de memòria. Aquest va el mateix, no té dut, una altra perspectiva, la via, hi ha el passeig arqueològic i al fons ja veiem la plaça on hi ha, en aquest cas, doncs, l'estàtua, esperant que vinguin les autoritats. I aquí ja comencem a veure persones. I llavors, un vist detall, ara comencem a veure on és abans. Van arribar cap allà a les 2 i algo, segurament el que més o menys hem anat veient estava previst que arribessin a la 1, possiblement la parada de cada població, 10 minuts aquí, 5 minuts allà, se va allargant, com que no els hi passa amb els polítics ara, que arribés doncs, a mitges dies, no? Que diríem. Aquí veiem en tot moment uniformats. Com el Carles ens ha comentat abans, dones presents, en aquest cas doncs, el cos femení de Carol Roja, amb una altra perspectiva fent ja o esperant, més autoritats, aquí a l'entrada ja un primer pla, autoritats civils, militars, falange, però no es veuen, com ja ho hem dit, moltes autoritats. Sobretot l'exèrcit no s'hi veu molt, més enllà de l'acte general. És més que un acte de moviment relacionat amb falange. La Guàrdia Civil, de Tallet, que no podia deixar de ser present com a cos de seguretat. Aquí ja preveiem la multitud que està esperant. Com hem dit abans, les dones a primera línia, tenim una anècdota, acabava d'arribar ara fa un moment, que una senyora present a la sala ens ha dit que la seva mare, crec recordar que hi mor, va baixar amb 19 anys aquí per els autobusos de cada poble recollien i baixaven la gent a Tarragona. I ja us ho fa l'anècdota, molt benvinguda, i amb una foto, doncs, no? Si feien una foto per com a record. Un altre perfil, en aquest cas el senyor és doncs, benestant, que segurament doncs, tot és dones d'autoritat, el Balco de Nou, Franco, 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 i aquí ja comencem a veure que arribes. Aquí ja comença a arribar, 2:15, 2:30, descapotem el cotxe, treuen la capota, i així ells ja poden a peu dret saludar i d'altra banda que la gent els vegi. Aquesta pot ser una foto més coneguda, s'ha circulat bastant aquesta foto, però si no, segueix allà, que l'hem vist, siguem sent aigua per una. Aquesta és una visió des de darrere d'ells, ja veiem també els monuments, entren, fan aquest recorregut, autoritats, en aquest cas, aquí veiem, epa, se me'n va a carregar la cara. Aquest és el senyor Fontana, i és qui va orquestar tota aquesta parafernàlia, propaganda, moviment. I aquí hi havia les autoritats a l'estat. Aquí a l'estàtua tenim bastantes imatges, com cada abans, en una passat una, a la càmera de cinema estava contra avall, veiem ja el Parlament. Segurament la imatge aquí d'aquest pis abans, en general, de lo qual, i el cas el apuntava, que baix cap a dalt, dona més alçada, dona més preeminència. Ells, sobretot, l'Oceano, sempre impolut, sempre molt ben posat, la gorra sempre, doncs, aquest format una mica a la vora, l'àrea ara,
Crear l'estàtua és l'excusa o pretext pel qual havia vingut. Aquesta foto és una mica el que la té de balançar, saps? Lligada. A punt de fer els parlaments. Acaben els parlaments i havien preparat un dinar, dinar de gala, això és Mari Interno. Era una una vida molt maca, i havia tingut un projecte d'entrani, però la gent ja està, una mica molt maca. La van incautar, atès que els estamos no eren favorables al franquisme, i per tant se'ls van incautar, i a la disposició del govern van pensar que aquí podia ser lloc adequat per a fer-los l'homenatge. Descans, un banquet, per acabar de germanar. No tenim el menú, sabem que va fer un cap d'Europa, això sí, el cap d'Europa se l'encarrega amb el menú. Aquí va anar de molts jardins. Veiem l'arribada, arriba a Espanya. L'entrada aquí veiem mínimament uns quantes hores hi ha persones a dins. Aquest, el Carles, se'ns escapa la xuc, el Carles va a la feixeria. Són els vaixells, hi havia continuadament durant tot el banquet pescadors amb els seus barques amunt i avall funcionava la sirena. Ara veiem homenatge, rendible i tesia, cadascú fa la interpretació que vol dar. Així com va població amb una altra barca amb el Calorrell, aquí els vaixells anaven tot moment a banda a banda. Aquest és el que va ser perquè diuen les comiques que no tenen cap fills que van pujar en barca fins a la barca per poder fer els sols. Sí, és que perquè veieu que aquí és tot el territori, no és una cosa de Rabona, o sigui, és tot el territori, totes les... Quan vam portar la gent, jo estic amassat, i hi havia una mica gent del Priorat va haver autobús que va dir dispersament. Pau, la gent de la Falange funcionava molt bé, i agafaven aquest xec i voluntariat, i per tant, doncs, tothom hi va poder per vindre. Aquí tornem a recuperar aquesta imatge ja que hi ha abans preparat, els cambrers, i ja pròpiament dit, el menú o el banquet, un banquet que no podia ser de cap altra manera. Vam portar, en principi, aquí al fons, tot això són tapissos, possiblement tapissos que el museu havia ajudat. Aquí veiem el Mercuri, que és el museu arqueològic, i que no es van deixar de res per afrontar com fos. El govern, qui manava, seria de verdad. Una part del mateix, abans que tenim una visió, que tenim una altra, acaba de mirar, 5 de la tarda, corrents, baixen un moment al producte, paren un moment al producte, però ja enfilen i a les 5 de la tarda hi ha d'anar cap a Barcelona. En aquest cas, se va oferir perquè els ciutadans tarragonins poguessin recordar aquest dia tan especial, hi havia una funció de gala d'òpera italiana amb motiu de la visita al Conteciano i representació de Giuseppe Verdi. Els autoritats ja hi van anar, però sí que entenem que va ser una mica l'aportació de l'Ajuntament a l'acte. No gaire cosa més que no puguem trobar. La premsa, un dia present, com diu el Carles, tot això es feia la idea de després premsa. Premsa, sobretot internacional, a Itàlia i la nacional. França, Alemanya, ne fan petites mocions, però sempre agafat en dins. En canvi, Itàlia ara tot és que aquí no pot dir. Aquí tenim Serrano Sunyer, fotos molt ben escollides, molt ben triades, molt guapes ells. Excursió triomfal a Tarragona, que és un repot de les primeres imatges que hem vist. I bé, poca cosa més. Si voleu més dubtes, sisplau, poca cosa més. 2 hores i mitja, 3 hores i mitja a la ciutat, 1.400 pals, arquitectura fíndera. Crec, sincerament, que era això l'acte de propaganda política més car que s'ha fet mai. Que cadascú de vostès prengui, doncs, amb consciència, el que va suposar. En nom de la televisió, moltes gràcies.
contrats... Si algú vol una apreciació, no estava previst, però si algú vol fer un comentari, algun espai que vol portar coses, la història sempre, com la conté el senyor Reit, avui en aquesta cita d'imatge, sempre la reescrivim en gràcia a noves informacions. Sí, però nosaltres, com vam fer l'article, va ser una llàstima heretar. Heretar en el sentit que vam intentar buscar gent que hagués estat allà i que la proposició és biològica, i no, malauradament, no vam haver estat temps, però fer un marge escàs d'anys. Si ens vam posar a fer aquest article el 2013, si haguéssim fet 10 anys abans... El 2013, per això no hagués... I hagués estat una visió molt més enriquidora perquè haguéssim aportat tot el testimoni personal d'aquesta gent. Per exemple, tot en el marge va ser que hi hagués cas que us tot un any de neteix. A Tarragona, en tu de fet, eren molt menys, no? Se sap. Jo personalment ho he estat investigant una mica i en cap moment he trobat cap document oficial de l'Ajuntament que faci esment quasi bé ni la visita. Normalment els ajuntaments tenim a l'objectiu els actes del ple, al qual sempre se dona compliment, o s'avança amb el compliment de tot el que ha passat, una certa importància a la ciutat, i més enllà dels acords del govern. No fas bé, ni de la visita. És, jo no sé si era qüestió de personalismes, possiblement, que el Fontana, que era molt Fontana, el cas del moviment s'ho va agenciar amb permís, o amb convivència de la Diputació de l'Ajuntament, però això és un acte de la falange, d'on van sortir els diners? De la falange, amb alguna aportació, potser no escrita, de l'Ajuntament i possiblement també de la Diputació, segurament. Així com a Carrera de Trambar, el cas de fer apuntat, aquí no. Ara bé, diners, eh? Sí, la lectura primera no és posar quatre pals. Aquí hem vist vostès, i heu hagut d'entendre, uns posats, unes alçades, muntatge, desmuntatge... I el banquet, el banquet, etc, etc, regals, que segurament sempre es fan regals, perdó, i darrere, potser, si no... He observat que en totes aquestes imatges no surt cap bisbe ni cap religió. Heu citat en un moment determinat el cardenal Vidal i Barraquer, però no vaig citar de pas. El cardenal Vidal i Barraquer sempre va estar en contra de posar-se en política. En canvi... Faig un matís, després dic. Quan hem parlat ja el 34, quan parlen de l'estàtua de l'estàtua, de l'estàtua, no hi ha estàtua, eh? Ja. I l'esment era precisament que estava col·laborant en una comissió que hi havia la possibilitat, estaven estudiant la possibilitat de fer una rèplica del bus des de la pròpia ciutat. Ara aquí sí que entrava govern civil, societat civil possiblement, i l'activitat. Què diria? Hi ha un llibre que va molt escàs i que costa molt, o sigui, només el pot llegir la biblioteca perquè no el pots treure perquè no hi ha cap més a la xarxa, que hi ha una biblioteca.